Ja fa 5 anys que fem aquest festival, cada any amb algun tema al voltant de la problemàtica del desenvolupament. Aquest any ha estat el tema de la pobresa. S'han presentat 70 curts aquest any i d'aquests 70 curts han quedat 14 finalistes. Si aquestes pel·lícules us incomoden una mica, us incomoden com m'han incomodat a mi, estarem contents perquè forma part de la feina que com a Intermón volem fer, fer-nos pensar una mica que hi ha una mica més enllà del que està passant aquí al costat. Ndagwira ntchito manga ngataha ku skulu lakini oshalapanga ndogwirako ntchito osewezako ntchito yangu setekawera ku skulu basi nasi tikuziwathandiza kugwira ntchito. El món en què vivim, que és un món de molta productivitat, de molta feina, de molt treball, de molta dedicació en l'activitat, i quan arribem a casa o al cinema ens vam relaxar, desconnectar i volem veure un altre món, volem veure coses que ens distreguin, no? Però tot sovint no som conscients que el món va molt més enllà del que fem dia a dia. Tot i que el que fem dia a dia resulta que té una implicació molt important arreu del món. Vivim en un món globalitzat i moltes de les petites decisions que prenem cada dia tenen un impacte directe sobre la vida de moltíssima gent, a vegades lluny de les nostres fronteres, lluny de casa nostra. La importància que es mantingui una ciutadania crítica compromesa amb la solidaritat i la cooperació al desenvolupament.